2 i 3. Fora! Molt bé, perfecte. Seguiu les meves instruccions. La carta que hi ha a sobre, de dalt, la passareu a sota de tot. Molt bé. La carta que ens ha quedat a dalt, separeu-la. No la volem tampoc. Per què? Perquè aquesta carta representa els problemes de salut. Volem estar molt sants, no volem estar malalts, ni nosaltres, ni la nostra família, ni amics. Comptarem a 3 i fotem el vent als problemes de salut. Preparats? 1, 2 i 3. Fora! La carta que ha quedat a sobre, atents tots. De dalt la passareu a baix. La carta que ens ha quedat al damunt, tampoc no la volem. La separeu, ben separada. I aquesta no la volem perquè representa, què diré jo, els problemes d'amor. Volem estar enamorats, volem que ens estimin, què us sembla? Comptarem a 3 i fem fora els problemes de l'amor. 1, 2 i 3. Fora! Ens queden 4 cartes. Ara podeu triar o la primera o la segona, la que vulgueu. Separeu-la. De les 4 separeu. No la volem perquè aquesta representa els problemes de feina. No volem tenir problemes a la feina i qui no tingui feina en vol trobar. Vinga, 1, 2 i 3. Fora! Ens queden 3 cartes. La carta de dalt vull que la passeu a baix. La carta que ens ha quedat a sobre, separeu-la. Tampoc no la volem perquè ara serem generosos i seran problemes de tot el món. No volem gana, no volem guerres, no volem violència. Comptarem a 3 i la fotem al vent. 1, 2 i 3. Fora! La carta de dalt la passeu a baix. Tothom ho fa? La carta que ens ha quedat a sobre, la separem, perquè aquesta la farem fora perquè és el problema més important de la història de la humanitat. Els Juanetes! En català, golindons! Comptarem a 3 i la fotem al vent. 1, 2 i 3. Fora! I ens ha quedat una carta. Si aquesta carta és la vostra, aplaudiu fort i bona festa major!